Comencem una iniciativa novedosa que hem anomenat Passejos Saludables a l'Alcúdia. Es tracta de reunir-nos hacia la porta del centre a fer un recorregut a través dels camins o a través del poble. Això beneficia la seva salut i al mateix temps el doctor Andrés Jimeno i una infermera poden acompanyar-los, igual també pot un tècnic de l'Ajuntament, i poden comentar des d'art, des de cultura, des de les plantes del poble, des de potser la ruta de l'aigua. També poden parlar-los sobre les seves malalties, com portar-les millor. L'objectiu és que l'Alcúdia siga saludable. Però sobretot fer molt de reforç en la conveniència de realitzar exercici físic com a una mesura de teràpia fonamental en el desenvolupament d'aquestes malalties. Fomentem l'exercici, els fem veure que una vida saludable, per evitar a la llarga el risc d'enfermetats cardiovasculars, no sols comporta una medicació adequada, també la dieta saludable i correcta, apoyada per l'exercici, és el que fa que al final aquestes tres coses passen a anar avant una vida saludable. Molta gent no té qui eixir a caminar, o almenys així ens ho manifesten, i tot això naix d'esta demanda de quina manera podríem ajudar-los, i clar, la manera més fàcil és ficar-nos les sabates i eixir a caminar en ells. Anime a que s'apunteu i així farem un grup bo per cuidar-nos.